La vinya es cultiva a Catalunya des de fa més de 2.000 anys. Les influències fenícies, gregues i romanes arribaren pels ports del Mediterrani i la tradició del vi es va expandir pel territori. Gràcies al treball de moltes generacions de viticultors, el vi és un element cabdal de la nostra cultura i societat. La filoxera va arribar a Europa procedent d'Amèrica a través de la importació de material vegetal a l'any 1863. Es van extenent per tota Europa. A partir d'aquí va destruir tota la vinya que hi havia en el país en aquell moment. Amb el pas del temps, les vinyes es van recuperar mitjançant el reempelt dels ceps sobre peus americans immunes a la infecció. Tot i això, moltes varietats van desaparèixer amb la plaga. El mosaic de la vinya va canviar significativament en aquest segle. Va perdre part de la seva diversitat. La idea de recuperar varietats ancestrals catalanes la va tenir el meu pare l'any 1982. Ell havia estudiat a Montpellier i treballava molt estretament amb un professor que es deia Bubals, que li va suggerir aquesta idea, que realment, a pesar de la filoxera, es podia recuperar molt de patrimoni vegetal que segurament no s'havia perdut. Així comença un dels capítols més apassionants de la història de Torres. Un projecte que ens portarà a rastrejar i recuperar algunes varietats ancestrals que es creien extingides. El primer pas va ser començar a localitzar ceps vells per determinar si es tractaven de varietats que s'havien deixat de cultivar. Es va decidir fer una crida als viticultors catalans a través de la premsa local perquè es posessin en contacte amb bodegues Torres si trobaven ceps que no sabien identificar. Les trucades no es van fer esperar. En aquests anuncis responia tot tipus de gent, des de viticultors, gent relacionada amb el camp, que coneix la vinya i per tant ens poden dir si aquell cep creuen que és conegut o no, fins a persones que han heretat una vinya i no coneixen res d'aquest sector, o de vegades ens pot arribar a trucar algú que s'ha trobat un cep emparrat amb un arbre i no sap què és, però ens ha trucat per comunicar-ho. Molts d'aquests ceps vells es trobaven absorbits per la vegetació o en llocs recòndits, protegits de la filoxera per barreres naturals durant més d'un segle. Els exemplars descoberts s'estudien mitjançant tècniques empalogràfiques. S'analitza la morfologia dels brots, les fulles joves i adultes, els sarments i també el raïm. I es complementa amb una anàlisi d'ADN del cep per descartar que ja existeixi la varietat en alguna altra part del planeta. Un cop catalogats els ceps, escull el raïm per realitzar microvinificacions i valorar el potencial enològic i la qualitat organolèptica dels vins elaborats. Abans de reproduir les plantes, és necessari comprovar que estiguin lliures de virus. Si no ho estan, es sanegen, es multipliquen per cultiu in vitro, s'aclimaten i finalment es reprodueixen. Les gemmes obtingudes s'empelten pel mètode tradicional o bé s'utilitza la tècnica del reempelt a la vinya. El treball és lent, rigorós i pacient. Passaran molts anys entre la trucada de l'agricultor i poder degustar el vi. Després de 35 anys, hem recuperat més de 50 varietats, algunes d'elles amb gran potencial enològic. El projecte de recuperació de varietats ancestrals és potser el projecte més important que Torres ha fet durant les darreres dècades. Estem construint un pont que ens permet recuperar el nostre patrimoni vitivinícola. Pensem que podrem crear vins basats en la nostra història, vins únics basats en la singularitat i en l'autenticitat. No obstant això, el veritable èxit del projecte és poder reescriure un capítol perdut en la nostra cultura i connectar les generacions futures amb les dels nostres avantpassats.